Aquest dissabte va celebrar-se l'acte de cloenda del projecte Rossinyol, el projecte que posa en contacte joves universitaris de la comarca amb estudiants d'origen estranger per tal d'afavorir la interacció entre els joves. Des del mes de novembre i fins aquest mes de maig, els participants han compartit sortides per conèixer més a fons la comarca i els recursos que aquesta posa a la seva disposició. També han viscut experiències noves i han compartit idees i coneixements, creant així lligams d'amistat i confiança entre mentor i mentorat. Nosaltres érem com un grup de quatre, érem dos mentorades, jo i la Valeria, que avui no ha pogut venir, i anàvem un cop a la setmana, unes tres horetes, doncs, a fer diferents activitats, ja sigui muntar a cavall, vam anar a Banyoles, a Besalú, veure partits de futbol, i ha anat molt bé i han estat molt trempats. Sí, m'ha agradat molt i hem anat a content i hem fet moltes coses, hem jugat futbol, tot això. A mi m'encanta. A mi també. Estava bé. I estava bé, anàvem a parc a jugar a futbol i estava bé. Enguany 13 parelles formades per alumnes de diferents facultats de la Universitat de Girona i estudiants de primer i quart d'ESO dels 8 centres educatius de la comarca han participat en aquest projecte Rossinyol. Perquè després de 15 anys que el projecte continuï viu, que es torni a fer i en temps de pandèmia és realment un fet extraordinari, no? Això vol dir que el conjunt de persones, d'agents i d'institucions que hi aposten és una aposta decidida i ferma i, per tant, el que podem dir és que segurament continuïtat per molts anys. La veritat és que estem molt satisfets, sempre estem molt satisfets quan fem aquest acte de clausura, de tancament del projecte Rossinyol de cada edició, però és veritat que aquest any encara ho estem més perquè tots sabem en quin context s'ha hagut de desenvolupar el projecte. Penso que es va prendre la decisió encertada de tirar-lo endavant, fer-ho adaptant el projecte a les condicions, als condicionants del moment, però tirar-lo endavant era important perquè pels joves participants, pels mentors i pels mentorats, és una experiència única i, per tant, pensant que era molt important que la poguessin tirar endavant. Olot va ser el primer municipi on va començar el projecte Rossinyol, fa 15 anys, on la Universitat de Girona va posar en marxa a la capital de la Garrotxa una prova pilot d'aquest programa, un projecte educatiu que ha anat creixent al llarg dels anys i estenent-se per tot el territori. De fet, es desenvolupa en altres municipis com Girona o Figueres, entre d'altres.